La investigació en el ram de l'agricultura i la ramaderia que es fa al centre de l'Irta, a Torre Marimon, a Caldes de Montbui, dona lloc a petites produccions que són aprofitades pel comerç i consum a petita escala. El vi es comercialitza gràcies a un acord amb l'Ajuntament local en establiments del ram de la mateixa població. Un bonic color cirera, densitat relativa, aroma i sabor de fruita madura, fusta agradable que no emmascara i un final amb tocs de caramel. Fins aquí un tast que no sortiria de la normalitat en cap dels aspectes apreciats si no fos perquè es tracta d'una petita producció que es comercialitza únicament en proximitat. Aquest vi s'elabora sense finalitats comercials al centre que l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, IRTA, té a Torre Marimon, a Caldes de Montbui. Aquí no es dediquen específicament a l'enologia. Es fa investigació al voltant de diferents recursos agrícoles i ramaders de la finca. Dins l'àmbit de la vinya, es fa la recerca al voltant de les varietats forànies que hi ha plantades, seguint raonaments científics com el merlot, plantat fa més de 30 anys. És important en quant a recuperació de material genètic antic, i això és clau, i també pot ser important per donar qualitat enològica a determinats tipus de vins. El que es cull a la vinya s'aprofita. En els mateixos cellers de Torre Marimon es fa un vi, una petita producció sense pretensions empresarials. Vam arribar a un conveni amb l'Associació de Botiguers de Caldes, que ells són els que tenen l'exclusiva de comercialització d'un vi que nosaltres entenem que és un vi senzill i honest. Un vi que majoritàriament compren clients locals i que també crida l'atenció als forasters disposats a tastar tot el que s'ofereixi al mercat. El fet de tractar-se d'una petita producció, entre 4 i 5.000 ampolles, no ha quedat exempt de la crítica dels que consideren que en cap cas una institució pública catalana hauria de produir vins de varietat foranes.